principis fonamentals de la trajectòria històrica i la identitat d'una col·lectivitat nacional. Els béns que l'integren constitueixen una herència insubstituïble que cal transmetre en les millors condicions a les generacions futures. La protecció, conservació, acreixement, la investigació i la difusió del coneixement del patrimoni cultural és una de les obligacions fonamentals que tenen els poders públics. D'acord? Entre aquests poders públics, evidentment, l'Ajuntament, que té la competència d'alguns d'aquests béns, com és el cas de Torre Garcini. D'acord? Dit això, en segon lloc, i molt en sintonia amb aquesta llei, la promesa electoral de Convergència i Unió per les eleccions del 2011, en què es parlava de recuperar la masia i els jardins de Torre Garcini per equipament pel barri. D'acord? Bé, dit això, sabem, i ho sabem perquè ens ho ha dit vostè en les reunions amb els veïns del barri i de la plataforma, que ara ja estan negociant amb Núñez i Navarro el puquim que construiran en el jardí. Faran cases d'un pis, o dos o no, i aquesta és la negociació tal com està avui en dia. Ni tan sols jo he vist aquests mapes, he vist aquests plànols de primera mà, i alguns d'aquestes construccions toquen una part de la masia, és a dir, que és possible que fins i tot ens deixin amb la façana de la masia, allò que fan de l'ou de Pasqua. Com s'ha de protegir el patrimoni, igual que amb el mercat, conservem la façana, que té, és superguai, no? Però l'altre ho tirem a terra. Bé, dit això, no només això, sinó que a més ens diu que premiaran Núñez i Navarro deixant-lo construir, segons ho va dir vostè, deixaran construir a Núñez i Navarro uns altres terrenys com a premi per no llançar la masia a terra. O sigui, en aquest punt estem de les negociacions. És a dir, el poder públic es plega, li fa reverència als especuladors. Bravo, felicitats. Deixi'm dir-li abans que em contesti unes declaracions, recordar-li unes declaracions que va fer vostè a Barcelona Televisió el dia 7 de març d'aquest mateix any, en el que deia el següent: els catalans en general no tenim sensibilitat per protegir el nostre patrimoni, però no les administracions, sinó la ciutadania en general. A altres països no és així, però el nostre sí, perquè devem tenir caràcter llatí. Som més destructius i després construïm de nou. Això ho va dir vostè en una tertúlia a la d'allò. Bueno, potser com la seva família i vostè tenen negocis immobiliaris, potser està acostumada a tractar amb aquest tipus de gent. No és el nostre cas i no estem per això nosaltres. Finalment, ja està per acabar, ens va prometre fer una comissió amb els veïns per mantenir-nos al dia, li escrivim cada dues setmanes, que sí, que no, no hi ha manera, opacitat total. Voldríem que es fes un cop de cap amb aquest tema i posessin la voluntat política, que no hi ha, perquè hi ha sortides, ja ho hem parlat, no m'estendré, hi ha sortides, que posin la voluntat per resoldre aquest tema. Fan valoracions abans de tenir la meva resposta i posen molts adjectius i a vegades doncs, potser doncs, cal ser una miqueta més curós. Per exemple, no? Fet esment, entenc que el text que llegit és el preàmbul de la llei, sí. I estic completament d'acord amb aquest preàmbul, i per aquest motiu el districte des del primer dia d'aquest mandat està treballant perquè no s'enderroqui Torre Garcini, perquè la situació és que se n'anava a terra. Per tant, aquest districte, coincidint plenament amb l'esperit de la llei de patrimoni del nostre país, es treballa en aquest sentit, i a partir d'aquí també seguirem treballant per poder recuperar aquest espai que té prou valor històric com perquè sigui d'ús per tothom. Per tant, estem treballant en aquest sentit. Reunió, van fer una reunió, vam explicar aquesta situació, les persones que van assistir a aquesta reunió van fer un conjunt de consideracions i de propostes i vam quedar que els tornaríem a veure i tornarem a convocar una reunió també amb altres operadors o àrees de l'Ajuntament que estan fent seguiment d'aquest cas. Per tant, en aquest sentit crec que som molt transparents i molt clars a l'hora de plantejar algunes coses. Es va parlar de fer una comissió, encara estem esperant resposta i anem insistint. Vam quedar que tornaríem a fer una reunió per explicar el que havíem les qüestions i farem això una altra reunió per explicar, i a partir d'aquí doncs, les que cada vulgui fer per tirar endavant. I després ja també per acabar, que és una pena que vinguin de repetir audiència en audiència, perquè ens podríem també veure en un altre espai i segurament no pogués haver un diàleg més dilatat, però el problema és que vostès no responen a les propostes de reunions i tampoc doncs, no apareixen quan se'ls ha convocat, per tant és una pena, i per això suposo que han de venir vostès d'audiència en audiència perquè l'única via que vostès han decidit establir per comunicar-se amb el govern. Quan s'ha convocat aquí? Quan s'ha convocat aquí? A les persones de la seva associació que s'han dirigit a través d'un telèfon mòbil que se'ns ha donat i a través també d'una doncs, adreça postal. De quina associació? Correcte. De quina associació? És que no sabem de què està parlant.